vaig a veure si aconseguisc explicar-me. Nahitaezko gutxieneko diru sarrera kudeatu nahi dugu. Volem gestionar l'ingrés mínim vital, que me perdonen per la pronunciació i segurament per la casolana traducció, però el que acaba d'explicar és en euskara volem gestionar l'ingrés mínim vital, així ho hem traslladat des de la Generalitat al Govern d'Espanya, en concret al Ministeri de Seguretat Social, competent en aquesta matèria, precisament perquè entenem que una positiva evolució d'una fantàstica idea i molt necessària idea com és l'ingrés mínim vital per a tots els ciutadans i ciutadanes ha de tindre després una bona execució per a poder tindre un recorregut positiu. Per tant, el que nosaltres hem traslladat en diverses ocasions i en diversos escrits al Govern d'Espanya en aquesta matèria és la necessitat de poder harmonitzar els dos sistemes de renda. L'ingrés mínim vital que previsiblement aprovarà o ja ha aprovat el Govern d'Espanya avui i els diferents sistemes de rendes autonòmiques, en concret, en el nostre cas, la renda valenciana d'inclusió,